aquest any, diguéssim, des de la comissió es va decidir que es provaria que hi hagués un lloc físic que concentrés totes les accions, no? Llavors, avui hem estat aquí a Olost i ha estat una diada molt entranyable i molt emotiva, no? Perquè s'ha donat veu, s'ha posat veu a molta gent que moltes vegades no surt, que escriu, els poetes locals, la gent a les corals del Lluçanès, o sigui, ha estat una mena de trobada, no? de veu, de paraula, que trobo que ha estat una cosa molt entranyable. Evidentment, en un dia com aquest no hi pots posar-hi totes les entitats, però aquelles entitats que realment hem pogut contactar i que elles han volgut i pogut venir, és a dir, els organitzadors el que em diuen a mi és que no hem tingut un no, i per tant sempre ha sigut un sí, la qual cosa ja dona la naturalesa de la importància que dona el Lluçanès i Olost en concret a aquesta diada. Doncs les activitats han set activitats disperses, però crec que han tingut una línia molt contínua. Hi ha hagut des de cantautors, passant per recitals de poesia i acabant amb cant coral. Sí. Bé, crec que és això, que diferents entitats de diferents disciplines fins i tot, sempre amb la paraula com a fil conductor, doncs aconseguissin ajuntar-se totes aquí. Ens havien demanat això, de tenir aquesta component del món rural i la natura, i jo penso que ho hem aconseguit. Olost era senzillament una seu, però que era una seu física, però que representava a tota la gent del Lluçanès, i aquesta gent s'ha comportat com s'havia de comportar, és a dir, amb aquest compromís, bàsicament en la defensa de la llengua, en la defensa de la participació i en el fet d'intentar ser un país lliure el més aviat possible. De fet, cada lloc s'organitza de la seva manera, i això també és lo maco, que cada poble s'organitza segons les seves possibilitats, i no compta tant el número de campanars com una persona, sinó realment el que compta és que tothom hi participa en aquell moment, i que és un record a la paraula. I a més avui dèiem que hem acabat, ja que estem en aquest procés d'independència, que avui és un dia on les forces armades es visualitzen per arreu de l'estat espanyol, amb els seus tancs i les seves armes. Nosaltres ens hem visualitzat en la força de les paraules, de la poesia, dels cants i de la cultura. Aquest és el nostre armament, que hem mantingut fidel fins a l'actualitat. Bé, jo diria que ha sigut un dia excel·lent, de plena satisfacció, de molta participació de la gent. Hem d'agrair realment a tota la gent que d'una manera altruista ens ha volgut acompanyar recitant poemes, cantant, les corals, els grups, etc., i que ha tingut una vetllada final impressionant amb el cant de la senyera i el repic de campanes.